Va, Carlos, mou. Carlos, mou. Sí, noi. Busca company, busca company. Torna-li. Juguem al peu. Vinga. Baixem, baixem. Càmera de vídeo. Metres sota l'aigua. Estem a lloc tots ràpid. No vulguis anar de por. Pep, tranquil. Aquí baixa ara, aquí baixa. Per aquí, baixa més. Jo tinc un mòbil que grava millor, Ja està. La càmera de vídeo que grava full HD. Aquesta que te la pots posar al casco, al manillar, ja t'ho fas tot o què? I 3 metres sota l'aigua. I si no, mira quan la qualitat del vídeo demà. Estarà penjat a YouTube en Full HD. Toca el peu, toca el peu. Que va venir amb el suport i tot, va. No, no. Comença.